Calla, avui parlarem dels animals que, per desgràcia, ja no podem veure en viu. Els animals que ja no estan, perquè s'han extingit. Alguns van desaparèixer fa molt de temps per mala sort, perquè un meteorit va colpejar la Terra i la va deixar inhabitable. Parle dels gegants i fascinants dinosaures, que abans dominaven el món i ara només els tenim en llibres, pel·lícules, dibuixos, articles de marxandatge i museus, com a la Comunitat Valenciana, on tenim uns quants llocs on conèixer la vida d'estes gegantesques criatures. Perquè sí, també hi havia dinosaures valencians, com per exemple un dels primers habitants dels nostres cels, el pterosaure. I pense jo, no li trobeu alguna semblança a un dels nostres pardals més característics? O l'allosaure, un cosí germà del temible T-Rex, però que vivia a si mateix, a Morella. Ai, a banda de la mala sort dels dinosaures, estan els animals que van desaparèixer per culpa, com no, dels humans. Bé, perquè els hem caçat, o bé, perquè ens hem carregat el seu hàbitat. Anem amb els caçats. A cop d'escopeta o de xarxa de pesca, els humans hem acabat, entre altres, amb la foca monjo, el rinoceron negre, la vaca marina d'Estellers o la simpàtica cabra salvatge pirinenca. Uns científics van aconseguir clonar-la, és a dir, fabricar una cabra en un laboratori. Però l'experiment no va funcionar i va desaparèixer per sempre. I no només perquè els caçem. Alguns animals també han desaparegut perquè ens carreguem el seu hàbitat. Vaja, sa casa. Per eixe motiu va desaparèixer, per exemple, el guacamai macao glauco, perquè vam destrossar els boscos on vivia. O també el tigre de Java, que vivia tranquil fins que els humans el van deixar sense el seu aliment, perquè a ell no el van caçar, però els animals que ell es menjava, sí, i clar, també va desaparèixer. O també un pardal molt graciós que vivia a les Illes Maurici tranquil·lament i sense que ningú el molestara. Però vam arribar els humans i mira tu, com que es veu que no sabíem si caçar-lo o destrossar el seu hàbitat, vam dir, doncs les dues coses. I menys de 100 anys després ja només en quedaven en els quadres de l'època. El pitjor de tot és que estos animals no seran els últims a desaparèixer. Vos proposo una cosa. Què vos pareix dedicar un altre capítol a estos animals que estan a punt d'extingir-se? Gràcies, colla. Sou d'una espècie que no ha d'extingir-se mai.